si estan federats, si no estan federats, quin gasto duen, és que no són equipos. És que no més coses, és que ja està, quan decidin que eren els museros, me diguem i així, i això va a missa, encara que jo no vaig, que el museu no va costar ni un cèntim a l'Ajuntament d'entrar. Si està el micròfon en marxa, està gravat, això la directiva. Ni un cèntim va costar, però clar, un gasto d'un equipo dels museros, pues pot ser el que li vulguin donar al no perquè és tot gratis. No estan federats la meitat, no n'hi ha res, són de pati, són de pati. De pati, són de pati que xulo, li peguen patates que me pareix perfecte, són de pati. De pati, són de pati que xulo, li peguen patates que me pareix perfecte.